Monostatos. Monostatos és un home malvat que està sota les ordres de Sarastro, però les seves intencions envers Pamina no són gens clares. Sempre està enfadat i trist, i quan sent que algú està content encara s'enfada més i més i més. La reina de la nit. La reina de la nit és una dona una mica bruixa i molt orgullosa i vol fer-se amb el poder de tot el món. És ella que ha fet empresonar la seva filla i demana a Pamina, Tamino i Papageno de desfer-se de Sarastro perquè ella, la reina de la nit, tingui tot el poder del dia i el poder de la nit. Un dia, passejant pel bosc, en Papageno va atrapar un príncep atemorit. Quina por que tinc! Aquest príncep és en Tamino. En Tamino acabava de salvar-se d'una serp ferotge, però no sabia com. En Papageno va arribar i li va dir: «Soc jo qui t'he salvat, Tamino. Soc jo que he fet fora aquesta serp ferotge». Però, de fet, no era pas veritat. Des d'un racó del bosc, una reina màgica ho va veure tot i va enviar un encanteri que va deixar mut el Papageno, que ja no va poder dir res més. Aquell mateix dia, en Tamino va conèixer una reina misteriosa. La reina li va dir que era ella qui l'havia salvat de la serp ferotge i li va explicar que estava molt i molt preocupada perquè el malvat Sarastro havia segrestat la seva filla. La seva filla és la Pamina. La reina li va demanar a Tamino si podia ajudar-la a salvar la seva filla i li va mostrar una foto. Quan en Tamino va veure la foto de la dolça Pamina, en el mateix instant se'n va enamorar i va decidir que l'aniria a salvar. En aquell mateix moment, hi havia per allà en Papageno que no podia parlar, però amb els gestos deia: «Sisplau, deixa'm acompanyar-t'hi». La reina, que no entenia què volia dir en Papageno, va decidir desfer l'encanteri i per fi en Papageno va tornar a tenir els mots. I llavors va dir alt i clar: «Si us plau, Tamino, jo t'hi vull acompanyar. Entre tots dos salvarem la Pamina». La reina de la nit va pensar que en Papageno i en Tamino se'n podrien sortir i va decidir donar-los un cop de mà. La reina, per ajudar-los, va donar una flauta màgica a en Tamino. I per ajudar en Papageno també li va donar unes campanetes màgiques. Amb aquests objectes no tindrien cap problema. Aquests objectes màgics, la flauta i les campanetes, allunyarien tots els perills. La reina se'n va anar i en Tamino i el Papageno, amb la seva flauta i les seues campanetes, van posar-se a parlar. En Tamino va decidir que agafarien dos camins separats. Cadascun iria pel seu costat i s'atraparien en el castell de Sarastro. Després de molts obstacles, Tamino i Papageno, cadascú pel seu camí, van arribar al castell de Sarastro. Gràcies a l'ajuda de la flauta màgica i les campanetes, que allunyaven tots els perills. Sarastro finalment no era pas una mala persona, sinó que era un savi molt bo, que protegia Pamina. I li va dir a en Tamino: «Si et vols casar amb la princesa, hauràs de superar unes proves per demostrar que ets valent i que ets bo i que seràs un bon company per la princesa Pamina». «Tamino», va dir en Sarastro, «la primera prova
consisteix en travessar una gran sala enmig de trons i de llamps sense destapar-te els ulls. La segona prova consisteix en quedar-se en silenci i no parla pas més a ningú. Mentrestant, en un altre rodal del castell, Pamina era perseguida pel malvat Monostatos. Un dels criats de Sarastro li deia: «Fes-me un putú, Pamina!» «No, mai! Fuig d'aquí!» deia ella. «Fes-me un putú, Pamina, o et castigaré!» «No, mai! Vés-te'n!» Sarastro, que en realitat era un savi molt bo, quan va comprendre que Monostatos s'havia comportat malament amb la princesa, el va castigar i el va fer fora. «Fora del meu castell! No t'hi vull mai més!» En una altra banda, Tamino i Papageno seguien les ordres de Sarastro, quan de sobte va aparèixer la reina de la nit i els hi va dir que no fessin cas a Sarastro, que això els portaria una sort terrible. Els hi va demanar de fer fora Sarastro, però Tamino i Papageno ho van trobar sospitós. Sarastro protegia la princesa i la reina de la nit la volia posar en perill. Llavors es van adonar que realment qui havia segrestat a la princesa era la seva mare, la reina de la nit, que es volia fer amb el poder absolut del món. Soc la reina de la nit! Ja heu descobert qui sóc. No us deixaré conèixer el final de la història si no feu dues coses per mi. En primer lloc, vos demani d'aprendre la diferència entre les veus agudes i les veus greus. I en segon lloc, vos demani de fer un joc per repassar tots els personatges d'aquesta història. Quan hagueu fet això, podreu descobrir com acaba aquest conte. I per passar la setmana, vos proposi dues cançons. Escolteu amb atenció. Ai, ser dolent, quina feinada, ser dolent, van fer por tota la gent. Campanetes daurades, campanetes de gent. Ha vingut la reina de la nit i nos ha interromput la història. Cal fer el que nos demana per saber com continua el conte. Teniu una setmana.